Ja n'hi ha prou. Les nostres vides no són un negoci. Després de la vaga general del 29 de setembre del 2010, el govern espanyol continua amb la seva política de retallades socials. I lluny de derogar la reforma laboral o els plans d'ajust del sector públic, ha engegat noves retallades socials, com l'acabament de les ajudes als aturats i les privatitzacions d'aeroports. La darrera, i possiblement la més greu d'aquestes retallades socials, serà la reforma del sistema públic de pensions, incrementant l'edat de jubilació i el període necessari de cotització. Això implicarà que aquells que ara som treballadors, i molt especialment els joves i les dones, tindrem pensions de jubilació cada vegada més baixes. Per dur a terme aquesta nova retallada, la classe política, molts dels experts economistes que ens van vendre les receptes que ens han portat a aquesta crisi i la major part dels mitjans de comunicació, ens intenten convèncer que l'actual sistema públic de pensions és inviable, a causa de l'envelliment de la població, pronosticant la seva suposada insostenibilitat. Però darrere aquests arguments s'amaga una voluntat especulativa i neoliberal, eliminar del sistema públic de pensions i substituir-lo per plans privats de pensions en mans del capital financer, bancs, caixes i asseguradores, els mateixos que ens han portat a la crisi i que pretenen, dia a dia, fer de les nostres vides un negoci per enriquir-se encara més. Ens menteixen quan diuen que el sistema de pensions farà fallida, perquè no és el nombre de treballadors el que determina la sostenibilitat de les pensions, sinó la seva capacitat de produir riquesa, la qual cada vegada és major. I si el que falta són treballadors cotitzants, sembla que amb un 20% d'atur el que cal no és allargar l'edat de jubilació dels 65 als 67 anys, sinó polítiques d'ocupació de qualitat, relaxar les lleis d'immigració, reduir la precarietat i fer el sistema més progressiu per tal que els més rics paguin més, ja que així es podria incrementar el nivell de cotització i es milloraria el nivell de pensions existent. Si amb un sistema públic el 73,5% de les pensions està al llindar de la pobresa i més del 10% d'avis i àvies no reben cap ingrés que podria arribar a passar amb un sistema privat, les pensions públiques representen un pilar fonamental del nostre sistema de drets socials i s'han aconseguit gràcies a la lluita obrera sostinguda durant molts anys d'esforç i en condicions polítiques molt difícils per la millora de les nostres condicions de vida. En temps on s'imposa l'individualisme i el benefici privat, el sistema de pensions públic representa un model de solidaritat i redistribució que, lluny de ser el millor possible, aconsegueix disminuir la desigualtat que imposa el capitalisme. L'aprovació de la reforma estava prevista per avui i avui la reforma s'ha aprovat. Sabeu tots que la reforma l'han fet el govern i, per la nostra banda, perquè així ho expliquen els mitjans, Comissions Obreres i UGT. I davant d'aquest nou atac, creiem que són la lluita i la mobilització unitàries les que ens permetran encarar amb força un moment històric, on la nostra acció i determinació haurem de demostrar en quina societat volem viure. La de l'explotació i la solidaritat més salvatges o aquella on mitjançant el repartiment de la riquesa, el treball i la solidaritat ens permeti desenvolupar en llibertat la nostra vida. Per això, organitzem-nos per lluitar. Lluitem per vèncer, repartim el treball i la riquesa.